digues. Em deixeu anar a buscar-vos sardines per a demà? No, vés a jugar al beisbol. Encara puc remar. I en Roger tirarà a l'art. M'agradaria anar-hi, ja que no puc acompanyar-vos a pescar, voldria fer-vos algun servei. M'has pagat una cervesa. Això significa que ja ets un home. Molt bé, Manolín. Em sento molt esperançat avui. Jo també. Ara haig d'anar a buscar les vostres sardines i les meves i les carnes fresques. El meu amo està allí ahir mateix als omets. Mai no vol que ningú li doni un cop de mà. Som diferents en això. Jo et deixava carrejar els omets quan tenia 5 anys. Prou ho sé. Torno tot seguit. Preneu-vos un altre cafè. Aquí tenim crèdit. Bona sort, avi! Bona sort! M'agradaria tenir el ballet aquí. Aquest llibre d'Ernest Hemingway ens dona a reflexionar que com l'home lluita sol i que no necessita a ningú per lluitar amb els taurons. És una clara metàfora dels obstacles que se'ns mostren a la vida. Els taurons representen aquests obstacles que el vell ha hagut de lluitar contra per justament aconseguir els seus objectius o els seus somnis, que en aquest cas, què era? Aconseguir el peix espasa. Per tant, aquest llibre ens fa reflexionar sobre això, sobre l'esforç que ens proporciona aconseguir els nostres somnis, els nostres objectius en tota la vida, però no només això, perquè hi ha un trosset en el llibre que ens diu un home pot ser destruït, però no pas derrotat. I és que és veritat, perquè un home pot ser que perdi una batalla o dues, però la guerra, mai.